que són, en certa manera, un treball amb mi, i aquí, entre altres raons, jo vaig estar a la CNT al principi per aquests companys, entre d'altres, i aquest seria més o menys, a grosso modo, el Lluís que, diríem, que va donar empenta perquè la CNT a Catalunya s'expressés. I això es va fer d'una determinada manera, que va ser a principis del 76, el 29 de febrer, concretament. És d'aquells dies que a vegades hi és i a vegades no, però en aquest cas hi era el 29 de febrer, que va ser l'Assemblea de Sants. L'Assemblea de Sants a Sant Medir, a l'Església de Sant Medir, és on es va reconstruir la CNT de facto, i es van juntar al voltant, es va fer un sistema perquè la policia, òbviament, no intervingués, i es van fer unes 700 invitacions entre els grups, concretament els grups aquests eren els que jugaven el paper de donar invitacions a aquelles persones que podien ser valorables, i de 700 invitacions van anar a l'Assemblea de Sants 500 militants, el qual vol dir que els 75, 500 persones que hi anessin i que van intentar reconstruir la CNT ja començava a ser un gruix relativament important. Ara faltava donar el pas següent, que era intentar vincular-se un altre cop a el que seria, o sigui, sortir una mica del gueto, per dir-ho d'alguna manera, i fer que la CNT com a tal agafés força i embranzida. I això es va anar construint més o menys en tot l'any 76. És a dir, concretament es va generar un comitè de Catalunya, al maig ja va sortir la primera solidaritat obrera, es va anar el 1 de maig a les manifestacions. O sigui, tot això, o sigui, més o menys, com ha dit el Carles, estem en uns moments en què és difícil. Primer, estem en una situació que es va dir després de la mort del Franco de tolerància, i aquesta tolerància feia que dins dels grups que hi havia de l'antifranquisme, doncs, l'aparell franquista que funcionava, doncs, a vegades deia, doncs, ara tu et deixo fer aquest acte i ara tu no et deixo fer aquest acte, en funció d'elements a vegades una mica arbitraris i que no sabies ni què ni què ni com, però funcionava una mica així. Això va ser fins al 77, en el que ja es va legalitzar diríem els sindicats com a tal, i també es va legalitzar tot allò que era l'esquerra més endiablada per tots els sectors franquistes, com podia ser el SUC, la Lliga, l'EDC, l'EMC, etc. Però bé, això és perquè més o menys, sabeu, el més important d'aquest any 76 va ser, al meu entendre, és un mínim que es va celebrar, que allà es va donar aquell parer que hi havia la possibilitat que un altre cop la CNT fes aquell salt de passar de ser mini a tindre gruix. Aquest mítin va ser a Mataró, concretament, i va ser el 30 d'octubre, si ara no vaig errar, en el qual es va plenar el pavelló d'esports de Mataró, en el qual van haver més o menys 4.000 i pico de persones, i que hi van haver des de Luis Edo com a tal, però també gent de l'exili que va venir, concretament un tal Ramon Calmodiarte, antics militants, concretament un Josep Costa Font de Badalona, i la premsa, és a dir, la premsa va donar força informació sobre el tema. La premsa aquesta que parlem, la premsa burgesa o premsa generalista, com li volem dir, amb la CNT tenia allò que podríem dir a vegades situacions que et donava cansa, però a vegades et criticava per coses que deies, home, doncs, de què vas, no? I aquesta era una mica la percepció que en general acostumava a tindre els militants que en aquests moments estaven a la CNT. Avui tenim un altre problema pitjor, avui ja és que no sortim en premsa, vull dir, amb el qual encara és pitjor, penso jo. Si tinguéssim que valorar, és a dir, aquest tipus de gradació en aquests moments, més enllà que algunes crítiques eren una mica excessives, però va fer molt que la premsa, primer perquè la CNT tenia, era el sindicat per ser dels treballadors a Catalunya, és a dir, no estem dient res de l'altre món, és a dir, l'anarquisme i l'anarcosindicalisme havia tingut un arrelament amb els nostres pares, avis, molt potent, i llavors això, més enllà que havien passat 40 anys de dictadura feroig i potent, però encara seguia funcionant, diríem, com un element de recepció emocional, i això en certa manera va servir també perquè la CNT agafés un cert gruix posteriorment. No tan sols, però de fet aquesta foto que presentem concretament al llibre és del mítin de Mataró, i es representa que moltes vegades diuen, què fa aquí la senyora Maria
o el senyor Manel, o sigui, quan tu penses que moltes vegades associes a la CNT amb un perfil de tipus jove, que es vol menjar el món, que es mataria, doncs, bueno, doncs no, aquí es veu aquest tipus de recepció en termes sociològics que fa, i també hi ha joves, però hi ha aquesta mesculança entre la gent que té 50 o 60 anys, que segur que estan allà com record de la CNT i que el pare ha estat de la CNT, i aquells que són militants i que eren militants que volien que la CNT una altra cop que fes la volada potent que es volia. No? A final del 76 va haver una altra prova molt important per intentar que la CNT agafés això que estem parlant, aquesta connexió amb el moviment obrer que fins aquest moment era relativament minoritari. Estem parlant de la vaga de Roca de Gavà. Aquesta vaga de Roca no la va fer ni molt menys la CNT, no va, ells, diríem, la CNT el que va fer és recolzar-la juntament amb els grups autònoms que hi havia i que amb una vaga com la de Roca, que era assembleària, que intentava trencar amb les dinàmiques cada cop més d'intentar controlar el moviment obrer perquè no s'escapés i per... Bueno, doncs, la CNT aquí va donar un pas molt important i molts grups autònoms que fins aquest moment recelaven de que la CNT pogués ser l'element nucleador d'aquest moviment autònom que hi havia, com ha dit en Carles, que era força divers i que a més tenia connexions i corrents ideològiques, totes elles molt, molt diverses, es van adonar de que la CNT podia ser aquella casa en la qual es podia treballar i es podia jugar. I aquí va agafar molt moviment obrer que estava per potenciar aquest assemblearisme i l'autonomia obrera, que a vegades no en parlen massa, però que més enllà que tinguin molts nivells diferents, va ser també un dels grups, bueno, molts grups, però vull dir que van donar una gran empenta que la CNT com a tal agafés el gruix aquest que estem comentant. Això pel que fa una mica als anys 76. El 77, diríem, estem una mica en aquesta fase d'anar agafant gruix i probablement aquí hi ha com un element solament abans del que seria la legalització de les centrals sindicals, que seria el mítin de CNT a Sant Sebastià de los Reyes a prop de Madrid. Aquest mítin, estem parlant del Cil de Mataró, van ser 5.000 persones, més o menys, aquest ja estem parlant de 30.000 persones. A veure, fer una anàlisi en funció de la gent que acudeix o no un mítin igual no és l'element més mesurador, però sí que ens serveix com a indicador, no? de que hi havia una recepció positiva. I amb aquest mítin es veu també que hi ha aquesta recepció positiva, i aquí sí que van fer, concretament al llibre poso algun d'això del mat del país o d'altres d'això que avui això ni bojos de Coca-Cola, no? Però que feien una recepció de la CNT volver a reaparecer, en fi, diguem un article que si conegués la periodista diria xapó, ho has fet molt bé i ens has donat molt de punts perquè això la majoria de gent llegia els diaris i quan ve això deien, oi, doncs tampoc són, m'entens? És a dir, tampoc són tan dolents aquesta gent. Va servir força per intentar vincular. A partir del que seria la legalització de les centrals sindicals, que va ser al maig del 77, és quan hi ha aquesta, per dir-ho, una mena com de necessitat d'afiliar-se als sindicats. I llavors aquí a Catalunya, concretament, els sindicats que van tindre més afiliació, sense cap mena de dubte, un va ser Comissions Obreres, s'ho havia guanyat, és a dir, va ser el sindicat que els últims anys del franquisme va lluitar més contra el franquisme com a tal, és el que tenia més quadres, el que tenia un... Més enllà de que hi haguessin moltes corrents polítiques i que però es té que reconèixer, Comissions Obreres era el pal de paller del moviment obrer. I l'altre va ser, per això que estem parlant, de tradició històrica i memòria, la CNT. És a dir, en aquells moments també hi havia la USO, que també va tenir una vanitat d'una forma bastant potent en els últims anys del franquisme, que tenia a més uns certs arrelaments filollibertaris, es deia del socialisme autogestionari, per exemple, era un sindicat que molta gent d'allà de l'OSO quan va veure que allò no tenia gruix i tal, es van passar a la CNT. Conec bastanta gent que va fer aquest trànsit de l'OSO a la CNT.
I bueno, i el que ha dit el Carles, l'any 77 és quan es produeix el que seria el pur estiu del sindicalisme o de l'anarquia, que va dir el Hans Magnus Enzensberger, que era...